Ara us presento a Fàtima Gailán, que és mediadora de l'Ajuntament de Cunit i que us parlarà d'una experiència sobre maltractaments. Suposats, suposats. Bon dia a tots i a totes. Corregint a la Lourdes, l'experiència que us explicaré és com hem pogut fer un abordatge estratègic a Cunit davant d'una situació d'uns suposats casos de maltractaments a nens en classes d'àrab. Nosaltres el 2016 vam començar a Cunit a treballar el programa de prevenció i convivència que vam començar amb el Robert i l'Anna. Després es va incorporar la Núria i ara la Lourdes, i arran d'aquest començament d'aquest treball hem creat la taula de prevenció i convivència. Aquesta taula la formen molts tècnics de l'Ajuntament que intervenen directe o indirectament amb joves i infants. També estan tots els directors, directores i el director de l'Institut dels centres de primària del municipi. A Cunit tenim tres escoles de primària i un institut. Estan sempre representats en aquesta taula. Llavors, un dia quan va sorgir aquests casos, que va passar el primer cas en una escola, a mi m'arriba un correu amb informació de que ha passat, han tingut constància d'un cas d'un nen que s'ha queixat a la seva tutora de que patia maltractaments verbals i físics en classes d'àrabs. La tutora ho comunica a direcció ho comunica a serveis socials i a mi com a referent de la taula de prevenció i convivència. Però sí que en aquest cas no hem pogut fer res perquè ja va intervenir l'escola, va parlar amb la família es va comprometre que el nen no continuaria anant a aquestes classes i aquí no hem volgut parlar més del tema. Però sí que com és un tema que es va compartir a la taula i es va parlar, quan va sorgir en una altra escola, allò ja era ja un tema preocupant que ja teníem que intervenir-ho i treballar aquesta situació. Sempre partint de que són suposats casos, o sigui, no teníem la certesa de què passava realment, perquè arran de saber de que teníem aquesta problemàtica, a través de l'equip de prevenció el que hem fet és anar a visitar altres experiències d'altres municipis que patien la mateixa problemàtica des de fa anys que ja estaven treballant. Llavors el que volíem és veure com ho han fet, quins resultats van tenir i llavors analitzar per nostra part què és el que ens convenia fer i què és el que no. Hi havia municipis que han optat per la via judicial, però sí que això va trencar totalment la convivència al municipi. A nosaltres això, evidentment, no ens convenia, ni convé a ningú. I altres municipis pues, que han optat per la via dialogada de parlem amb aquesta persona, a veure si pot deixar de fer-ho, però aquesta tampoc era la via correcta. Llavors el que hem decidit fer arran d'això és parlar-ho, debatre el tema en la taula, de quina manera podem fer i quina dimensió volíem donar a aquesta intervenció. Si volíem intervenir només amb la família dels alumnes que van manifestar aquests fets o volíem donar-li una altra dimensió. I l'estratègia d'intervenció que vam optar a fer és d'intervenir amb tota la comunitat musulmana, que majoritàriament és marroquina, però de cada escola. I en aquest cas, les escoles només van manifestar aquests fets dues escoles de les tres de primària que tenim al municipi. Però sí que es va voler afegir la tercera escola perquè el que va dir, bueno, si això ha passat en dues escoles, jo no tinc constància de que els meus alumnes estiguin patint aquests fets, però sí que vull afegir-me per donar una visió d'una intervenció més a nivell comunitari. Gràcies. Més a nivell comunitari i que no s'estigmatitzi a ninguna escola. I que també, si ha passat a les altres escoles, possiblement em pugui passar a alguns alumnes meus, però que no tenim aquesta constància. Llavors, el que vam fer és dissenyar un mapa, una estratègia, que era cada escola tenia que convocar les seves famílies musulmanes, només famílies musulmanes, perquè s'havia de mantenir amb total discreció aquesta intervenció i no volíem causar alarma perquè si arribés a l'altra part de la població llavors ja estaríem amb una altra discussió de que aquesta gent sempre tenen problemes, sempre tenen tal... No,
El problema era amb les famílies musulmanes, amb les famílies majoritàriament eren marroquines, i cada escola tenia que reunir a les seves famílies i fer l'intervenció amb aquestes famílies. Llavors teníem que deixar clar que són els professionals que tenien que intervenir directe i indirectament. Sí que és veritat que el tema es va tractar en tota la taula de prevenció i convivència, però el que es va crear és una comissió paral·lela que estaven les tres directores dels centres educatius, les tres educadores socials dels serveis socials i jo com a mediadora. Llavors aquí vam dissenyar doncs, com una ruta, quin llenguatge utilitzem, com fem aquesta comunicació a les famílies, com, de quina manera podem fer que vinguessin el màxim possible de famílies per poder transmetre aquesta preocupació i fer aquest treball, aquesta intervenció. També no volíem tancar la porta, o sigui, buscar una alternativa a aquest espai on hi ha aquesta situació. O sigui, sabíem claríssimament que hi havia una necessitat d'aquestes famílies que els seus fills aprenguin la llengua materna, que és l'àrab, no és el dialecte, és l'àrab. Llavors, aquesta problemàtica la teníem total coneixement. Llavors, era poder oferir un espai alternatiu per garantir que el màxim possible de nens no anessin a aquest espai on es produïen aquests fets, suposats fets, perquè no tenim la certesa. Llavors, el que vam fer és recórrer al Departament d'Ensenyament, perquè sabíem que existia el recurs de l'àrab, que hi ha un conveni entre l'Estat del Marroc i l'Estat espanyol, que és totalment gratuït perquè ho assuma tot l'Estat del Marroc, només calia fer la demanda per part de l'escola, incloure el recurs en el projecte escolar i fer la sol·licitud al Departament d'Ensenyament. Però teníem el problema que en tot el camp de Tarragona només hi ha tres professors d'àrabs que ja estan destinats als municipis del Tarragonès. Llavors, per a Cunit no arribàvem, no hi havia recursos, però sí que llavors vam anar amb la situació que tenim. Hi ha aquesta problemàtica, la volem intervenir i necessitem els recursos no perquè necessitem que la comunitat musulmana àrabe aprengui l'àrab, sinó que hi ha aquesta situació que és molt greu. Llavors hem de buscar una solució alternativa a aquests espais clandestins, ja sigui l'oratori o siguin els pisos privats. Llavors, amb el Departament d'Ensenyament s'han sensibilitzat moltíssim amb aquesta situació i es van comprometre que tindríem el recurs sí o sí. Llavors nosaltres no podríem fer cap intervenció si abans tenir la certesa de que ja tenim el recurs, quin calendari teníem, perquè per anar a explicar una situació com aquesta a les famílies, almenys després dir, mira, hi ha aquesta alternativa, però dir-la ja amb seguretat. Per sort, la data de la intervenció que vam fer va ser dues setmanes abans que acabés el curs escolar, i això ens ha donat molts avantatges perquè se sentessin el tema o acabessin assimilant, perquè no ha sigut fàcil parlar-ho amb totes aquestes famílies i davant d'elles dir-li pues, teniu un problema, perquè és així, teniu un problema. I com ho vam plantejar va ser que ens va repartir entre els professionals que érem, que eren les directores de les escoles, les educadores de serveis socials i jo com a mediadora, cadascú tenia un paper clar davant d'aquestes famílies. La directora era la que convocava la reunió per convidar aquestes famílies. Ella tenia que ser la cuidadora, la que donava la benvinguda, la que cuidava la relació. I també hi havia una cosa molt important que teníem que tenir en compte, era la relació que tenia les famílies amb les escoles. No totes les escoles tenen la mateixa relació. Ja tenim un problema que l'escola amb més nombre d'alumnes d'origen marroquí, que tenim més d'un 42%, hi ha una desconnexió bastant important de les famílies cap a l'escola. No només les famílies d'origen magrebí, sinó en general. I això complicava molt, molt el treball, perquè convidar aquestes persones per dir-li una situació tan complexa com aquesta, quan hi ha una desconnexió cap a l'escola, no agafarien bé. Llavors el tema era
treballar molt, molt el paper de la directora en el moment de l'acollida. Llavors vam fer un guió, un petit guió, i era com empoderar a la directora davant d'aquestes famílies. Ella és l'acollidora, ella és la que ha lluitat perquè hi hagi un recurs alternatiu per a aquestes famílies, és ella la que ha posat en manifest aquesta situació i està preocupada com una mare més, perquè entén perfectament que no hi ha pares que els agradi que agredin verbal o físicament els seus fills. Ella es va posar en aquesta situació. El paper meu era, perquè no volíem que sigui la directora el que tractés el tema directament. Ella tenia que mostrar una preocupació. Estem preocupats perquè hi ha una situació. Jo sí que tenia que dir quina és la situació. Sí. I el paper de l'educadora social era ja el part més legal. O sigui, aquí hi ha una llei del menor, que si no se respectés, doncs tenim que actuar. Si no actueu vosaltres com a protectors primers, que sou els pares, hem d'actuar els demés professionals que ens arriba a aquesta situació. I vam actuar d'aquesta manera. Llavors, davant d'aquestes famílies, cadascú va assumir el seu paper i ho vam tenir bastant... Bueno, menys, vam tenir una mica complicat, però al final ho van agrair moltíssim, perquè van entendre, doncs, el que teníem des del primer moment present, de que són pares de nens que saben perquè aquests nens han manifestat aquesta situació a casa, però davant d'aquesta necessitat tan gran que tenen de que aprenguin, o moltes vegades no volen enfrontar-se amb aquesta persona que ha comès aquests fets, doncs ells el que necessitaven és que algú vingui de fora i es digui, però no, això ho podeu fer-ho. De fet, és que esteu obligats a fer-ho. O sigui, aquí el tema era treballar tot un tema de corresponsabilització d'aquestes famílies cap als seus fills. O sigui, el nen quan es queixa a les escoles o que manifesta aquesta situació, ella l'ha manifestat a casa i a casa no li han fet cas. Nosaltres el que hem fet és explicar a les famílies que si els vostres fills han manifestat aquesta situació, vosaltres no heu fet res, us esteu deixant desprotegits vosaltres els vostres fills. O sigui, teniu una gran responsabilitat davant dels vostres fills i és explicar, no hem fet un atac, sinó fer pedagogia, explicant en tot moment què significa aquesta situació, quina responsabilitat tenen i com podrien actuar els demés professionals si ells no actuessin. I després van entrar els professionals, doncs del Departament d'Ensenyament, que han vingut ja amb la proposta d'una alternativa, que és les classes d'àrab. Però sí que hi ha una cosa molt important que nosaltres teníem que tenir en compte, i era el perfil de les famílies de cada escola. No totes les escoles teníem que tractar les famílies per igual. No, perquè hi ha una escola amb un nombre important de famílies d'origen magrebí, la majoria no parla ni l'idioma, però sí que hi havia persones i hi havia famílies que sí que entenien el castellà. Llavors, una de les coses per no causar el primer enfrontament era l'estratègia de com comunicar-te d'entrada amb aquestes famílies. I era, nosaltres vam quedar en no oferir traducció, perquè jo soc també d'origen magrebí i van donar per fet que jo estava allà per fer-les la traducció. Jo em vaig quedar darrere. Llavors la directora el que va dir és, jo parlaré, si hi ha alguna cosa que no enteneu, aquesta la Fàtima que ens pot ajudar a fer la traducció. I la reacció va ser, gràcies, no volem traducció. Quan hi ha moltes persones que no entenien el tema que volien tractar ni entenien l'idioma. En el moment que va començar a dir la directora que hi ha un tema important i preocupant, quan va sortir la paraula preocupant, llavors van demanar la traducció. Per què us explico això? Perquè moltes vegades quan comences ja d'entrada fent les traduccions no és bona idea, perquè se senten rebaixades aquestes famílies, les que entenen l'idioma i moltes vegades les que no entenen. Llavors ja tens allà el primer enfrontament. El que has de fer és això, és una, que ho demanin elles, no passa res, el recurs ho tenim, però que ho demanin, nosaltres no tenim cap problema en donar-li. L'altra escola, la segona escola, no hi havia cap problema. Les famílies estaven molt vinculades a l'escola. No hi havia cap tipus de problema entre la família i l'escola.
no va fer falta molta explicació, perquè en el moment que vam explicar la situació moltes d'elles van dir no, nosaltres ho tenim clar i a partir d'ara els nostres fills no aniran a aquestes classes, sinó que quan tingueu l'alternativa ja aniran a aquestes classes. I la veritat és que aquí hem decidit tancar aquesta primera part d'intervenció i per part de serveis socials anar fent el seguiment de quan vinguin aquestes famílies, recalcar el missatge tota l'estona, anar també observant des dels centres educatius si es tornés a haver alguna manifestació més relacionada amb aquest tema. I una de les coses que vull deixar clara és que quan hem fet aquesta intervenció només coneixien el nombre o les famílies que els seus fills van manifestar aquests fets l'escola i serveis socials. Els altres professionals no teníem coneixements de quin eren aquests nens. Ni ens interessava, perquè no era una cosa que podíem treballar tots. És que aquí estava clar quin eren les persones que tenien que intervenir, amb quina informació necessitaven i què és la informació que no necessitaven. I vam portar tot aquest tema amb una total confidencialitat. De fet, en la taula de prevenció i convivència només estaven informats les persones que assistien a aquestes reunions. Si hi havia algun professional que no venia a la reunió, ni se li passava l'acte ni la informació ni el contingut d'aquesta reunió. Així hem garantit que la informació es doni en el moment quan estem davant de les famílies, que no surti al carrer, que no arribi a altres unitats que no ens interessava. I això és veritat que ha garantit també aquesta intervenció. Després ens quedava l'altra part, i l'última, que era que teníem el risc que aquest tema surti i arribi a l'altra part de la comunitat, que són les AMPAs, que no hem parlat amb elles, no tenien coneixement dels fets, i les famílies, que no són musulmanes. Llavors, teníem clar que les famílies musulmanes aquest tema no ho tractarien fora, perquè el cuidarien molt. És un tema que els toca, no volen que se sàpigui, ho cuidarien que no sortís fora del col·lectiu. Però sí, el que vam fer quan vam començar el curs escolar és, amb cada escola, reunir-nos amb la directora i l'AMPA i explicar la situació, recalcar molt que és un tema confidencial, que s'ha treballat, que està en aquesta situació, donar-los una mica, no tots els detalls, però sí la informació que han de saber i que haurien de treballar ells si arribés el tema de que hem de treballar amb l'altre col·lectiu. I aquí us tanco jo la meva intervenció, perquè encara estem treballant, no és un tema que esté tancat ni molt més, perquè el que hem de fer és fer un treball molt més profund, perquè les famílies, l'escola aquesta que vam dir que hi havia una desconnexió de les famílies cap a l'escola, sí que vam tenir el compromís de les famílies que a partir d'aquest fet i després de que l'escola els ha garantit un recurs pels seus fills, que no patiran cap situació greu i que estaran a la seva escola fent classes d'àrabs normalitzats, es van comprometre que a partir d'ara l'escola, estarem amb els nostres fills, estarem amb la nostra escola, perquè al igual que està fent per nosaltres, nosaltres també volem donar el que puguem per ella. I hi ha moltes coses a tenir en compte, com ha dit la Nora, no? Que el fet de portar el vel des de fa pocs mesos, això li ha complicat molt la vida. És normal, però depèn molt de la teva força, molt. O sigui, de la teva decisió, això està claríssim, però també depèn molt de la teva força. Nosaltres, quan hem treballat amb aquestes famílies, els hem donat un reconeixement i que ells són els primers que tenen el paper, no delegar la protecció del teu fill amb altres professionals, sinó que tu ets el primer que has de garantir aquesta protecció. Aquestes famílies van sortir d'aquesta reunió molt empoderades, molt. Molt, que molta gent al carrer no en tenien, perquè ells no parlaven dels fets, sinó que només parlaven de que l'escola els ha garantit un espai on podran els seus fills fer les classes d'àrab. Això és l'únic que explicaven al municipi. I ho explicaven d'una manera tan alegre
que la gent no en tenia aquesta alegria, perquè, clar, es veia un cert empoderament, però no sabien tota la història del per què, no? I és, al final, és tu. No? Bueno, jo deixo aquí, sí.